Bueno, em dic Santi Romero, tinc 67 anys, estic casat, tinc 2 fills i sóc arquitecte especialitzat en arquitectura bibliotecària i bueno, en quant a l'oïda, doncs, sembla ser que jo l'anava perdent, no era conscient, la meva dona em deia tu no sents bé, no sents bé, al final vaig començar a anar al metge i finalment fa 20 anys ja em van posar els primers audiòfons que han anat canviant, perquè jo tinc una sordesa d'aquestes progressiva a les 2 oïdes, no saben d'on ve ni res, i jo he anat comprant nous audiòfons i cada vegada amb més tecnologia i la veritat és que els sortits que tinc ho tenen tot. Bluetooth, diferents coses que a mi em van molt bé. En la qual tenia un hàndicap, tenia que aprendre molt bé l'inglès, tenia que assistir a moltes reunions en anglès, i això i anar-me quedant sord. I això va ser un hàndicap que estic content o sigui, jo vaig dir, jo no deixo de fer res per això. I aleshores vaig ser, entre cometes, valent, però amb moltes dificultats, perquè bueno, clar, si no acabes d'entendre bé, doncs vaig en anglès, amb reunions amb gent de tot el món, etc. I el que sí que vaig tenir clar és que ho vaig dir, sempre ho vaig dir, que no sento, i estic satisfet d'haver tirat endavant quan tenia una sèrie de coses en contra. L'experiència personal, doncs, bueno, al cine pràcticament no hi ha cap lloc, bucles, jo no tinc massa problema, però em perdo alguna cosa. Teatre sí que tinc problemes, perquè el problema que tinc és més que sentir és entendre, doncs al teatre si no hi ha bucle, que no n'hi ha quasi enlloc, la veritat és que a vegades ja no hi vaig, perquè em frena bastant. Música, per exemple, el Liceu de Barcelona té bucle, i jo vaig molt a l'òpera i tal, doncs allà perfecte, si enganxes, perquè està tot per colorets, enganxes la cadira adequada o te la compres l'adequada, el qual bé, a l'auditori també ara han implementat i també està molt bé. I el que per mi el problema més gros, i això m'ho diu l'experiència, és que moltes vegades diguéssim, la institució fa els deures, es gasta els diners en un bucle i després la persona que gestiona l'edifici no ho sap o no li han explicat o és un passota i jo he vist anar a conferències que jo sé que tenen un bucle però no el tenen en marxa o no el tenen connectat o el que sigui, el qual per mi és una suma de coses, vull dir, és posar-ho i formar el personal, etc. I en quant a la subtitulació, que és l'altra opció, doncs clar, jo per exemple al cine i tot això ho veig subtitulat, però no per això, sinó perquè m'agraden les versions originals, però sí que va molt bé, o sigui, la subtitulació, per exemple al teatre, que jo no n'he vist mai, doncs ajudaria molt perquè el problema és que et perds coses i si has d'estar pendent tampoc gaudeix. Falta molt, vull dir que s'ha d'implementar molt i jo crec que en proporció pràcticament la cultura no és accessible, sé que és difícil però tampoc ho és tant, és més difícil posar una rampa, o sigui, la minusvalia de física és més difícil de resoldre, però com la normativa és molt estricta, la resols sí o sí. Amb aquesta la normativa és obligada, però, en fi, no s'acaba de complir, jo crec que aquí és una assignatura pendent, i després hi ha un problema molt gran amb la gent sorda, i és que no es nota, cada sordera és diferent, en la qual jo puc entendre una cosa però tu no, en la qual la persona que no és sorda és molt difícil d'entendre els problemes que té un sord. I això fa, a més que la sordera convida a l'aïllament, perquè dius, bueno, tu no m'entén, pots tornar a repetir i a la tercera se n'obliden, vull dir, és una guerra per meu gust tristment bastant perduda, i a més et dic que això ho he experimentat en totes aquestes coses internacionals que treballo, i hem de ser més reivindicatius. I és difícil perquè s'ha de ser bastant valent, perquè la sordesa fa com vergonya, és una cosa molt estranya, i si no reivindiquem nosaltres, doncs la cosa no tirarem endavant.